Des de que vaig acabar els meus estudis dintre del CITEM, al grau multimèdia, vaig poder moure'm per moltes empreses, des de petites, grans i multinacionals, amb l'objectiu d'aprendre moltíssimes coses. Al final m'ha ajudat aquest grau, sobretot a moure'm en diferents àmbits, tant disseny, animació, provar fins i tot la programació, però finalment la part que més em va agradar va ser experiència d'usuari. Realment, aquest àmbit em va ajudar a veure que podia ajudar les persones gràcies a la tecnologia. I això és el que em va ajudar a emprendre i prendre la decisió de muntar la meva pròpia empresa. Qualut, una empresa d'innovació especialitzada en el sector sanitari.